Barcelona Urologi es va proclamar campió de la Lliga Catalana de Futbol Americà després de superar els Pagesos a la final per 28-7. És la setena Lliga dels Dracs Vermells, que revalidaven el títol aconseguit el 2019. A més, els de Marcos Irles es van convertir en el primer equip que guanya la Sèrie C nacional i la Lliga Catalana la mateixa temporada. Els Pagesos, que arribaven a la final de la Lliga Catalana per primera vegada, van vendre molt cara la seva pell. De fet, va arribar al descans amb empat a 7. Però al tercer quart, Urologi va obrir una escletxa important amb els touchdowns de Sebas Cortés i Guillem Vicent, que van acabar per sentenciar el maig. Doncs molt complicat. Era un partit que venien ja amb molts jugadors. Tenim un planter molt just, tenim un planter que falta el jugador, també molt nou, perquè és un equip nou, i jugàvem doncs, contra un equip molt amb molta experiència. I la veritat és que ha sigut un partit molt complicat, ja ho sabíem. Hem intentat aguantar tot el possible. Veníem amb molts tocats i lesionats, que s'han recuperat a última hora, però ens ha passat una mica de gas. La veritat és que Urologi és un equip molt físic i amb molta experiència. I avui el partit ha sigut un partit ajustat fins l'últim quart i al final ens ha faltat una miqueta aquest gas per acabar. Doncs el partit ens ha fet llarg. Pues más igualado, mucho más igualado de lo que refleja el marcador. Lo hemos sufrido muchísimo, sobre todo en la primera parte. Segunda parte, tenemos tendencia a apretar más, pero el marcador no refleja la dificultad del partido realmente. Dura, dura. Hemos tenido un calendario en que en las tres primeras jornadas nos hemos encontrado a todos los equipos de playoffs y después hemos jugado contra equipos que no, con el respeto, pero no eran de tanto nivel y nos ha relajado de alguna manera. Tuvimos un susto contra Vox, tuvimos que remar fuerte en los últimos minutos, pero también la semifinal nos entrenó para esto.